Torna l'Audi Padel Series amb més força que mai. Entra ja al nostre portal web i inscriu-te als tornejos de l'Audi Padel Series i viu l'esport com mai. La consellera de Justícia, Lourdes Ciuró, ha presidit aquest divendres l'acte de lliurament de 100 restes òssies dels combatents de la Batalla de l'Ebre no identificats al cementiri de Miravet. Es van recuperar ara fa 3 anys en una excavació a la fossa de les Pernafeites, en aquest municipi de la Ribera d'Ebre. Les condicions en les quals es trobaven els cadàvers, sense roba ni calçat, amb amputacions i materials de cures, van servir per constatar que el recinte era un punt hospitalari republicà. Tot i que les anàlisis d'ADN i antropològics no han permès identificar les restes, Ciuró ha dit que es tracta d'individus d'entre 20 i 35 anys, als quals calia homenatjar. Malgrat no haver pogut identificar per ADN doncs, la seva procedència o la seva afiliació, sí que hem volgut doncs, donar-los un espai on les famílies doncs, puguin, si més no, saber que aquelles persones que van lluitar a la Batalla de l'Ebre doncs, pot ser que siguin aquí, en tot cas, ajudar-los a tancar el dol. Des de Miravet, Ciuró també ha refermat el compromís del govern en aprovar una llei de memòria històrica valenta en la lluita contra el feixisme. És un acte, és un dia molt important, és un dia perquè la memòria doncs, serveixi per reivindicar que no pot tornar l'horror de la guerra, però molt menys encara podem ni banalitzar ni justificar el feixisme. Una realitat que només podem lluitar-la en contra si tenim una memòria democràtica potent, una memòria democràtica que recordi tot el que, en el present el que va passar en el passat perquè en el futur no es torni a produir. És per això que en el Parlament sabeu que tirarem endavant una llei integral de memòria, que volem que sigui una llei valenta amb la reparació, una llei valenta en la lluita contra el feixisme i, per tant, farem un pas determinat perquè el totalitarisme no tingui ni un gram de suport als nostres carrers, a les nostres places i a les nostres institucions. Ciuró ha visitat també la fossa de Santa Magdalena de Móra d'Ebre, on acabaran les exhumacions en unes 2 setmanes i s'hauran recuperat els cossos de 177 combatents. La consellera de Justícia ha avançat que ara estudiaran com es pot dignificar l'espai. Han fet una feina durant 8 mesos, una feina molt intensa sota la pluja, la neu i les inclemències del temps. Durant 8 mesos han treballat intensivament. Han recuperat uns 170 cossos, el que diuen, i pensen que hi ha feina per un parell de setmanes més, 2-3 setmanes, per acabar els treballs. I ara tenim un repte en aquell espai perquè allò és una zona zero que explica la realitat de la barbàrie d'aquell moment. Per tant, tenim un repte important perquè allò doncs, tingui una rellevància històrica important, a veure com podem fer-ho, que ho analitzarem. Quant a la retirada del monument franquista de Tortosa, prevista inicialment per al 18 de juliol, Ciuró ha confirmat que els treballs es podrien avançar unes 2 setmanes. Estem treballant perquè poder-la inclús avançar. Estem fent les cates i això de moment sembla que ens permet que potser podríem avançar un parell de setmanetes en la retirada del monument. Com els he dit abans, vull dir, aquí no necessitem cap monument erigit des del feixisme i sufragat pel feixisme. Aquí tenim el riu que va donar nom a la batalla, tenim les muntanyes que van veure la barbàrie i no necessitem cap altre element que ens recordi aquells fets. Per tant, retirarem el monument dintre del termini previst i intentarem avançar-ho si això és possible.